Res ja no l'atura. Recuperat de la lesió a la cama dreta, Rafael Nadal està llest per tornar la setmana vinent a la competició. Arriba el tram més important de la temporada i el mallorquí s'acaba de posar a punt per afrontar-ho. Bon dia, Rafael Nadal es prepara consciència per a la Davis i per a la temporada de terra que comença el mes que ve a Monte Carlo. El manacorí fa dos mesos que no competeix per mort d'una lesió, la cama dreta, i reapareixerà la setmana que ve, si tot va bé, a València, a l'eliminatòria de quarts de final contra Alemanya. Nadal vol recuperar sensacions i agafar ritme competitiu, però deixa clar que la Davis no va a passejar-se. La Davis mai és preparació per cap altra cosa, no? Al final la Copa Davis sempre és una competició important i quan vas allà pues, el que vols és intentar ajudar l'equip a intentar aconseguir l'objectiu, que sempre és tirar cap endavant i passar-se l'eliminatori, no? Intentar anar dia a dia allà en els entrenos a veure com me vaig trobant i si estic bé i físicament i tenísticament si evitam algú a punt, pues, intentar ajudar l'equip. Els darrers torneigs que he jugat no he pogut acabar dos, no? O sigui que bé, amb il·lusió de tornar a començar, la veritat. També amb precaució, evidentment, perquè han passat coses que no pensaven que passarien, però bueno, tenim uns quants mesos complicats. Però bé, la veritat que quan estic jugant me sent bé, me sent jugant bé, la veritat, i res, amb il·lusió de seguir. Setmanes després d'Acapulco, que va ser quan va tornar pegar s'estirada antes de començar, pues sí que he hagut de tenir un poc més de paciència, de repòs, de no poder fer pràcticament res, però bé, estic fent feina ja bastant a un nivell més o menys bo i bueno, intentant augmentar cada dia un poc més.